cartes, posar les patates i si es pot una mica de brou, una mica de brou. Això està treballant. Sí, sí, sí. Com va tot? Ah, molt bé. Sí? Explicaré una miqueta el que és Empordàlia, que som una cooperativa, taller cooperativa, que fem vins, vins i olis. Avui només tastarem vins, però també fem oli, oli de Pau, no sé si havíem sentit parlar d'ell. I, bueno, és, Empordàlia és la unió de tres cooperatives antigues, són la de Roses, Pau i Vilajuïga. No sé si ho coneixeu, el terreno que hi ha per allà, està... Està entre Cap de, bueno, Cap de Creus, la serra de Perdera, seria entre els aiguamolls i el que seria les alberes. És un terreny que hi ha molt de granit, el terreny, la tramuntana, per la matí la marinada de l'aigua de mar, també ve l'aigua. Llavors tenim vinyes velles i vinya nova. Llavors m'ha portat uns vins per quedar, que són el Blanc Jove, el Criança... No, però... Llavors, bueno, fem vins joves, que serien el Blanc, Rosat i Negre, fem el Criança, fem un Reserva, fem la Turbina, serien vins d'autor i a l'Andina. I bueno, aquest vi que ens ha portat doncs, avui a Nino, a Nino. És una mica la gamma, el blanc sec, no? Lleuger, sí, més una mica fruitat. Una mica fruitat. Jo crec que el interessant d'aquest vi, que és el primer que has dit, la garnatxa blanca i el macabeu. A mig-mig, no? A mig-mig. Normalment és meitat i meitat, però depèn. L'anòleg a vegades tira un percentatge més per una banda que per una altra, però bueno, quan busca el to que hi busca. La garnatxa blanca és poder una mica més aromàtica, el macabeu és el que en diuen la viura, que no és un raïm que sigui molt potent aromàticament, eh? Però bueno, dona, seria un raïms típics de Catalunya, del Penedès, de l'Empordà. Anem a l'oral. Viure ho viuen a la Rioja, però bueno, són rius. Jo el que veig és de nas, que és super net, eh? Si poseu el nas, no hi ha cap defecte. És d'una potència mitja alta. Ara sí, passa per fora. Passa per fora. Les tisores estan aquí, les tisores? Bueno, veus? I aquí ja se pot fer una piruleta. Aquí, com començar? Mira, l'heu donat que fa d'aquí, segur. Vinga, agafa això. Vinga, hem d'anar resseguint el gat. Ui, que no arribes. Sí. Ara, fem la cua. Bueno, ja espero que fem una mica així. I ara posarem el pau. Bueno, i ara deixar que se refredi. Molt bé, moltes gràcies. Ara no toquis, eh? Què faig? Ara no toquis, mentre estàs, t'espera. Vinga, la pilota. Qui vol fer la pilota? M'ajudes? Mira, agafa aquí. Vinga, tu m'has dit, entre tots dos. Bueno, m'ajudes? Ai, no! Perquè no t'assobris. Vinga, m'ajudes.
Home, jo vull veure que no he vist res, res. Ah, el pantalló no és difícil, eh? Ja amb això que li posarem una mica més de suport. Això és el que... Oh, carai, això és el que... Ara anirem resseguint, d'acord? Anirem resseguint això de tot. Vull dir que... A veure si som de sobre competir amb els que han tret. No, ho faig per mi. Com és tradicional, anem a entregar els premis al concurs de plats de cuina de caça. Aquest any la participació ha estat força nombrosa, estem contents. Plats molt creatius, molt bons tots, però com sabeu hi ha tres premis. Tres premis que tot seguit anomenarem. I començarem pel tercer. Sisplau, l'Enric, l'alcalde, que donarà els premis, s'ha encarregat de donar els premis. Bé, el tercer premi ha estat per al plat senglar amb salsa fins i prunes de Farners Bou. Bé, enhorabona. Enhorabona per aquest tercer premi de la Farners. Bé, el segon premi ha estat dels cargols amb boques i tudó, de Maria Àngels Busquets. Sí, sí, la Maria Àngels està allà. Sí, enhorabona per aquest segon premi, que el disfruteu. Molt bé. Bé, i anem per al primer premi. El primer premi ha estat per al nom del plat Senglar amb bolets de la Rosa Prunell Esquerra. Enhorabona per tots els participants. Moltes gràcies. Esperem que l'any que ve vingueu a participar amb més plats. Moltes gràcies a tots. Ara recordeu que podeu venir a dinar en aquest dinar de la fira. Moltes gràcies. La fira continua fins a les 7 de la tarda. Gràcies.
Però mi que te posem. Avui que estigat tot el dia. No, allà a les 5 el vindran a rellevar per poder anar ballant una mica. Ah, tu m'has aportat al final? Sí. Vinga.